Com puc sol·licitar l'ajut de menjador escolar 2025? Primer de tot, entra al web del Consell Comarcal de l'Alt Penedès. A la pàgina principal, fes clic a l'opció Serveis. Un cop dins, busca i clica sobre la pestanya Ensenyament. Allà hi trobaràs l'apartat Ajuts de menjador. Assegura't que es tracta de la convocatòria del curs 2025-2026. Fes clic sobre Sol·licitud per iniciar el tràmit. Si és la primera vegada que demanes aquest ajut, clica Nova sol·licitud. Si no estàs registrat o registrada, selecciona Registrar-se. Escriu el teu correu electrònic 2 vegades i crea una contrasenya que puguis recordar. Aquesta et servirà per reprendre el tràmit si no pots acabar de cop. Un cop completat, clica Acceptar. Dins la sol·licitud, fes clic al botó Més per afegir cada alumne. Hi hauràs d'introduir nom i cognoms, tipus de document i codi IDALO. Centre escolar, tipus d'ensenyament i nivell pel curs 2025-2026, si escau grau de discapacitat, en cas de separació, custòdia compartida, pensió d'aliments i l'import anual, i clica Gravar. Repeteix aquest pas per cada alumne pel qual demanes l'ajut. Hauràs d'afegir la resta de membres de la unitat familiar excepte els alumnes ja afegits: pare, mare, tutors legals, germans menors de 25 anys, avis. En cas de separació, inclou també la nova parella del progenitor si conviu al domicili. També hauràs d'indicar si permets la consulta de dades. Si no ho permets, hauràs de portar la documentació manualment. Clica Gravar i després Següent. Comprova que tota la informació és correcta i completa. Escull qui presentarà la sol·licitud entre els membres afegits. Introdueix el telèfon mòbil 2 vegades i verifica que les dades de domicili apareguin correctament. Indicar si hi ha un acolliment d'infants, si hi ha família extensa o aliena, si l'escola és a més de 3 quilòmetres del domicili i si algú forma part del règim especial de treballadors de la llar. Hauràs de pujar tota la documentació requerida en un únic fitxer. Clica Tancar la sessió un cop completat. Ves al teu correu electrònic, obre el missatge rebut i clica Accedir al document. S'obrirà una nova finestra. Clica Començar per revisar la sol·licitud. Un cop revisada, prem Signar. Rebràs un SMS amb un codi que hauràs d'introduir. Després et sortirà un quadre gris on podràs signar digitalment. Si ho vols signar des del mòbil, ho pots fer escanejant el codi QR. Finalitza amb el botó Finalitzar. Apareixerà un missatge de confirmació i rebràs un correu electrònic amb la confirmació de la presentació.